Molta gent religiosa no volia reconèixer els seus pecats. Ells tenien gelos de Jesús i s'enfadaven. Els líders dels sacerdots deien falsos testimonis perquè els soldats arrestessin a Jesús. Llavors, els deixebles de Jesús varen córrer tots espantats. Els soldats van escopir a Jesús, li van pegar i el van insultar fins posar-li una corona d'espines sobre el seu cap. Però el Senyor no va posar resistència. Això era part del plan de Déu. Ell, Jesús, va venir a aquest món per fer, amb la seva pròpia persona, un sacrifici per al pecat del món. Jesús no va ser solament colpejat. Va ser crucificat en una creu de fusta, clavat en ella en claus. Aquesta creu va ser fixada a la terra. Aquesta era la costum per castigar els pitjors criminals en aquells dies. També dos lladres varen ser crucificats en aquell mateix dia amb el Senyor Jesucrist. Però Jesús no era un criminal. Ell era innocent. En aquell dia, ell estava morint per tots els pecats dels demés, no pels seus propis pecats. Déu havia dit que la mort del seu fill seria el sacrifici pels pecats del món. Els enemics de Jesús pensaven que ell ja estava destruït, però aquest pensament no era la veritat. Després de que Jesús morís a la creu, els seus amics varen retirar el cos i el van posar dins d'una cova. Llavors varen tancar l'entrada de la cova amb una gran pedra. Varen venir després els soldats que cuidaven la cova, evitant així que algú pogués robar el cos de Jesús. Passats 3 dies, varen arribar a la tomba algunes dones que havien cregut en Jesús, però varen tenir la sorpresa de trobar que la gran pedra havia sigut moguda. La cova estava buida i Jesús no estava allà. Només allà hi havien dos àngels i un d'ells els hi va dir: "Ell no està aquí, està viu." Llavors, elles van entendre que Jesús va ser aixecat de la mort. Jesús encara viu avui i ens escolta si li parlem. Després de que Jesús va tornar a la vida, moltes persones el van veure i van parlar amb ell. Però Tomàs, un dels seus deixebles, no estava en aquestes ocasions i per això va dir: "Si no veiés les ferides dels seus claus a les seves mans i no posés el meu dit en el lloc dels seus claus i posés la meva mà al seu costat, no creuré." 8 dies després, estaven una altra vegada els seus deixebles dintre i amb ells Tomàs. Llavors va arribar Jesús, estant les portes tancades, i es va posar enmig d'ells i els hi va dir: "Pau a vosaltres." Llavors li va dir a Tomàs: "Posa aquí el teu dit i mira les meves mans, i acosta la teva mà i posa-la al meu costat, i no siguis incrèdul, sinó creient." Llavors Tomàs li va contestar: "Senyor meu i Déu meu." Li va dir Jesús: "Per què m'has vist, has cregut? Ditxosos aquells que no han vist i encara així han cregut." Durant els 40 dies després de la resurrecció de Crist, els seus deixebles varen anar a una muntanya a Galilea i varen veure Jesús, el qual els hi va dir: "Tota potestat m'és dada en els cels i en la terra.
Per tant, aneu i feu deixebles a totes les nacions, bautitzant-los en el nom del Pare i del Fill i de l'Esperit Sant. Al final, a la muntanya dels Olivers, a prop de Jerusalem, els hi va dir: «Rebreu poder quan hagi vingut sobre vosaltres a l'Esperit Sant, i em sereu testimonis a Jerusalem, a Judea, a Samària i hasta a l'últim de la terra». Llavors Jesús va pujar molt alt i el va rebre un núvol que l'amagava dels ulls dels seus deixebles. Van aparèixer dos àngels i els hi van dir: «Aquest mateix Jesús, que ha sigut pres de vosaltres al cel, així vindrà com l'haveu vist marxar». Jesús també els havia dit que algun dia tornaria per ells. La creu ens fa pensar en la mort de Jesús. Jesús, el Corder de Déu, sense taca, mai va fer cap mal, però va estar dispost a ser maltractat i morir a la creu per agafar el càstig dels nostres pecats. Després de morir, va ressuscitar i encara viu avui. Ell està dispost a ajudar aquells que l'estimen i l'obeeixen. Va venir per lliurar-nos a tots del pecat. Va ensenyar que tota persona que cregui en ell serà perdonat. Si creiem en ell i confessem els nostres pecats, ens perdonarà, donant-nos el seu Esperit Sant, per ajudar-nos i donar-nos força per fer el bé. I al morir ens portarà amb ell al cel. Jesús ens fa amics i també fills de Déu. Quan Jesús estava aquí, a la terra, ell va dir algunes històries per ajudar la gent a entendre les veritats de Déu. Crist va ensenyar que hi ha dos camins, un ample i un altre estret. Cada persona comença caminant pel camí ample del pecat, el qual ens porta al foc que mai s'acaba, la destrucció, el càstig etern. Tots tenim una naturalesa pecaminosa, la qual hem heredat d'Adam, el primer home, i tots hem pecat per fer coses que no agraden a Déu. Jesucrist ens va ensenyar que tenim que deixar el camí ample per entrar en el camí estret, mitjançant l'arrepentiment dels nostres pecats, i acceptar que el sacrifici que Jesús va ser fet pels nostres pecats. Vols tu creure en Jesucrist? Per què no li parles a ell ara des del teu cor? Digue-li a ell: «Senyor Jesús, tu ets gran i sant, i confesso que he fet molt de mal. Crec que vas morir a la creu per pagar pels meus pecats. Perdona'm i neteja el meu cor perquè pugui viure millor. Gràcies per acceptar-me com a fill teu. Vull seguir el camí estret i arribar a viure amb tu en el cel un dia. Gràcies, Senyor meu i Salvador. Amén».